El concepte o la idea és portar la cuina d'un restaurant en el carrer i aprofitar tot la dinàmica de la gent, el flux de gent que pot sortir també a menjar al carrer bé. És emocionant tenir una cuina sobre rodes perquè realment és un repte. Primer, és meteorològic, sempre estàs amb els dubtes de què he de fer, què no he de fer, però està molt bé poder anar per totes les bandes, poder canviar la carta. Així defineixen els food trucks o camions de menjar els propis cuiners motoritzats que tenen les seves parades aquests dies de festa al Parc de la Feixina de Palma. El concepte de menjar sobre rodes, com tantes altres coses, prové d'Estats Units i ja ha arrelat fort a les illes oferint productes locals de gran qualitat al carrer. Según el evento vamos cambiando un poco del menú y esta vez hemos elegido las hamburguesas gourmet, que tenemos una carne, trabajamos con la carne Black Angus, que es muy buena, la nuestra es ecológica y también tenemos unos panecillos, panet d'oli, que se les llama, es una receta muy antigua, que nos lo hace Tomeo Orbona, es un panadero muy, muy conocido y nos hace especialmente los panes para nosotros. The Pickup siempre está especializada en porc negre mallorquí. I avui han duit un sàndwich de porc negre mallorquí amb distints formatges, amb avarti, amb emmental, amb mozzarella i després també unes patates que venen acompanyades de formatge d'ovella roja mallorquina, que és un formatge ecològic de Son Jové, que és un senyor que està especialitzat en aquest formatge i bueno, hem intentat incorporar elements d'aquí de producte balear per aquestes dades. La notícia de l'Illes Balears oferim entrepans i burgers gourmet. Un concepte nou que porta gent molt jove i que s'està fent un lloc en les millors fires i festes, així com també en els paladars més exquisits. Som tres socis que som joves, és una iniciativa bona perquè com tres emprenedors joves que acaben de sortir ara al món de l'empresa, pues mos agrada perquè aquesta iniciativa és important per nosaltres, està movent-nos i oferint els nostres serveis. Intentamos, todas las caravanas, lo que estamos intentando es cambiar un poco lo que había desde hace muchos años, ¿no? De esto, nosotros intentamos tener comida de calidad, comida sana, que la gente sepa qué es lo que come y de dónde viene esta comida. Personalment, a mi em sembla una molt bona iniciativa, que les coses es renovin i que s'obri una miqueta les portes a gent que ve amb idees noves i a productes que la gent no està acostumats, no està basats a menjar en aquest tipus de caravanes, a menjar de qualitat. I res, ja he fet la volta per tots els food trucks aquí en el Parc de la Feixina i crec que m'he guanyat aquest berenar, així que bona diada i bon profit.